Albert Rivera, sóc el portaveu de Ciutadans al Parlament de Catalunya i aquesta és la meva segona legislatura. Estem a la Biblioteca de Granollers, una biblioteca on jo quan anava a l'escola també venia a estudiar quan sortia de l'escola, on els meus pares tenen un comerç molt a prop d'aquí i per tant és el poble on he estudiat, on he fet esport, on he anat a l'escola, on he anat a l'institut. Aquesta és la capsa on hi ha els tres objectes de la meva vida. Un d'ells que no hi ha capigut, que és el casc, que lògicament com a aficionat a les motos s'ha de portar casc i és un símbol també d'aquesta afició al motor que tinc. Precisament aquí, molt a prop de la Garriga, a Cardedeu, on els meus pares i la meva família veníem a una masia fa molts anys, on vivien a Barcelona, em van ensenyar en moto. Amb 4 anyets, el meu pare m'empenyava amb la moto i ni tan sols tocava a terra, m'havia de parar i venir-me a rescatar a donar voltes allà a la plaça, no? Intento fer sortides amb els amics els caps de setmana, anar als circuits, doncs ens hem agafat afició a anar 3-4 cops l'any a diferents circuits de tota Espanya, amb una colla d'amics, i la veritat que ens ho passem molt bé. I els altres objectes, doncs aquests paucs o aquestes sabates, ara us ensenyaré, de la meva filla, que ara tot just se les puc començar a ficar. Fa molt poc que ha nascut la Daniela i ha sigut un canvi dràstic, en positiu, una gran alegria a casa meva, amb la meva dona, i ens ha donat un canvi i una alegria tremenda, no? I ara em toca estar aquí perquè em tocarà llegir molts contes, no? Estic convençut que m'acabaré sabent més algun d'aquests llibres que la pròpia Constitució, l'Estatut o el Reglament del Parlament, estic convençut. A la meva filla li explicaré que el seu pare va tenir la sort i l'orgull i la responsabilitat de ser parlamentari representant els ciutadans de Catalunya. També li diré doncs, que vaig intentar col·laborar a millorar la nostra democràcia, a fer reformes democràtiques, que fer que Catalunya també es reconegui més plural, més diversa, que reconegui en definitiva doncs, que som una societat oberta, que estem al segle XXI i que els que no estem diguéssim en política professional però que sí que hi estarem temporalment, doncs intentaré explicar que des de la part civil també es pot col·laborar a la vida pública, que no, un no pot viure només el seu món, sinó que s'ha d'intentar viure el món i fer millor la teva vida i la dels altres. Jo crec que aquesta legislatura hauria de ser una legislatura de canvis de reformes democràtiques, des de la llei electoral que nosaltres venim insistint fa 30 anys que no tenim llei electoral a Catalunya, no? Hi ha un debat important al carrer de lluitar contra la corrupció, no? Hem plantejat un pacte anticorrupció, en definitiva conciliar la vida pública amb els ciutadans, els electors amb els elegibles. Jo crec que això és fonamental, si no, no confiarem en el sistema. I després hi ha una crisi econòmica, que potser és més conjuntural, important, molt dura, i un canvi de govern. Per tant, crec que són les dues crisis que hem de gestionar, l'econòmica i l'institucional. I amb el Jordi Cañas i la Carmen de Rivera doncs, formem, jo crec, un bon equip, amb cadascú d'una forma diferent, complementària, i estic bastant tranquil de com s'està portant. I jo crec que s'està demostrant que Ciutadans en pocs mesos té uns engranatges, una forma de treballar al Parlament molt més engreçada, molt més treballada potser que la legislatura anterior. Jo crec que el Parlament, la part que ha de corregir és l'endogàmia, és a dir, té una forma de funcionar on hi ha molt política, o podríem dir molta lluita partidista, i a vegades es demostra que amb propostes de diferents partits, si són bones, s'haurien d'acceptar o s'haurien de votar, siguin del govern o de l'oposició, i moltes vegades hi ha més una lluita interna, no?, diguéssim, dels propis grups parlamentaris, que no pensar en el bé comú o en l'interès general. Jo crec que això és el que més m'ha sobtat negativament. La part positiva, home, que jo crec que hi ha molta gent que fa una tasca molt, potser molt amagada, potser poc reconeguda, que són els grups parlamentaris i el seu treball a esmenar les lleis, a intentar arribar a acords amb diferents lleis, i aquesta és la part que no es veu, no? I l'altre objecte és la Constitució. La Constitució és el que lliga la meva vida professional amb la meva vida política. Jo vaig estudiar dret, em vaig dedicar i m'agrada, de fet, el dret constitucional. Vull acabar un doctorat en Constitucional i, per tant, m'agradaria donar classes del que aquí diu, no? I per tant, políticament també ho defenso. Defenso les regles de joc, la democràcia i la Constitució i l'Estatut són els dos principals pilars del nostre sistema democràtic que s'han de cuidar, que s'han de respectar i que fins i tot es poden modificar però respectant la pròpia Constitució. Jo cremaria el classisme i la hipocresia. Li regalaria a l'Higini Clotas, el vicepresident, primer perquè és la persona amb més experiència de la cambra, i segon perquè és un bon amic, considero que és un amic, i li regalaria una ampolla que va ben fresca per compartir-la amb una terrasseta o a casa seva o a casa meva, a Barcelona, a Menorca o a qualsevol altre lloc on ens hem trobat, perquè crec que tenim moltes més coses en comú de les que ens separen.